el satèl·lit Gaia es llançarà des de les instal·lacions de l'Agència Espacial Europea a la Guaiana Francesa. Enrere quedaran més de 15 anys de preparatius i, per davant, el desafiament d'obtenir informació de precisió sense precedents sobre més de 1.000 milions d'estrelles. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Será el momento de cruzar los dedos, básicamente, y ver que después de tanto tiempo, pues que el lanzamiento es correcto y que Gaia va a parar a la órbita que le corresponde. Un coet Soyuz fregat portarà el satèl·lit de més de 2.000 quilos a una òrbita terrestre baixa. Un cop despresos els diversos elements del coet que cauran sobre l'Atlàntic, Gaia farà gairebé una revolució completa a la Terra abans de dirigir-se cap a la destinació final, el punt L2 de Lagrange, situat a 1,5 milió de quilòmetres en direcció contrària al Sol. Tenemos el Sol, la Tierra, y L2 está 1,5 millones de kilómetros más allá. Desde ese punto, y en la órbita que se ha elegido alrededor de ese punto, la Luna y la Tierra no causan eclipses en Gaia. Y el Sol queda suficientemente alejado, por decirlo de alguna manera. Y entonces Gaia puede operar en un entorno térmico tranquilo. Després del darrer impuls del mòdul fregat, Gaia trigarà uns 30 dies a arribar a L2. Disposarà aleshores d'un parell de mesos per calibrar i verificar els complexos instruments de mesura, l'estructura dels quals està fabricada amb carbur de silici, un material ceràmic de gran rigidesa, molt adient per als requisits d'alta estabilitat del satèl·lit. Els protegeix, a més, el gran parasol que escuda Gaia del Sol i que ja ha esdevingut la seva senya d'identitat. De fabricació espanyola, té més de 10 metres de diàmetre i garanteix que l'interior del satèl·lit es mantingui a menys 170 graus centígrads. Para funcionar bien, cada parte del instrumento tiene que mantener su temperatura. Una temperatura muy baja, pero lo más importante es que es estable, que no cambie nada. Gaia enregistrarà les posicions, les distàncies, els moviments i els espectres de les estrelles i altres tipus d'objectes, des del centre galàctic i fins als confins de la nostra galàxia. Per fer-ho, disposa de dos telescopis de 6 miralls i la joia del satèl·lit, el pla focal, que amb quasi 1.000 milions de píxels esdevé la càmera en l'espai més gran que s'ha construït mai. El conjunt aconseguirà una precisió de mesura de microsegons d'arc. Gaia lo que mide son pequeños cambios angulares. Lo que está midiendo Gaia es el tamaño de algo así como la pupila del ojo de un hombre que estuviera en la Luna visto desde la Tierra. Els dos telescopis permetran determinar no només on es troba cada estrella, sinó la posició tridimensional de cada estrella i com es mouen a l'espai. Con los dos telescopios lo que hacemos es medir una estrella en relación a otra estrella muy alejada. La cuestión no son solo los dos telescopios, sino dos telescopios separados mirando a direcciones muy distintas. Observando al mismo tiempo en estos dos campos y combinando muchísimas observaciones de los dos campos durante meses, podemos cubrir todo el cielo. Gaia escombrarà el cel durant 5 anys de manera continuada i així observarà cada punt brillant una mitjana d'unes 80 vegades. Tota aquesta informació s'enregistra a través del pla focal, que fa un metre d'ample per 42 centímetres d'alt i conté un total de 106 CCDs de 9 megapíxels cadascun. Per cobrir aquesta superfície caldrien uns 1.000 sensors de càmeres digitals. Les dades enregistrades permetran d'obtenir una gran quantitat d'informació científica. Además de la información sobre la posición tridimensional y sus movimientos, nos va a proporcionar información, por ejemplo, sobre la composición química de cada estrella. Y esto es bien interesante, porque sabemos que los elementos químicos se forman en grandes nubes moleculares que hay en el espacio, pero la tasa a la cual estas nubes son enriquecidas químicamente nos puede dar información sobre cómo es que la galaxia fue formada. Amb aquesta finalitat, dos prismes dispersen la part blava i la part vermella de la llum rebuda. La luz se dispersa en colores y la medida de la intensidad en cada uno de los colores es precisamente la que nos proporciona la información de temperaturas, de luminosidades y de contenido metálico. Aquests paràmetres ens desvetllen quins han estat els mecanismes de formació de les estrelles i les propietats de l'entorn en què van néixer. I, a més,
Una xarxa de difracció permetrà d'obtenir espectres de les estrelles brillants. D'on percorriment al blau o al vermell, coneixerem la rapidesa amb què els objectes astronòmics s'apropen o s'allunyen de Gaia. Totes les dades es transmetran a la Terra diàriament i es calcula que la base de dades resultant ocuparà un petabyte, un milió de gigabytes. Serà un gran tresor per als astrònoms, ja que inclourà informació sobre 1.000 milions d'estrelles de la nostra galàxia, 10.000 vegades més gran que la que es té fins ara i amb una precisió multiplicada per 100. Gaia també observarà 100.000 supernoves d'altres galàxies, milers de planetes extrasolars i centenars de milers d'objectes al sistema solar. En conjunt, el mapa 3D més complet que s'ha tingut mai sobre la nostra galàxia.